bona tarda. Com veieu, avui estem aquí davant de la tabacalera, que crec que va ser un dels màxims guanys del govern de Convergència i Unió la passada legislatura, el de salvar la tabacalera per la ciutat. Ara, per desgràcia, portem 2 anys de govern socialista, exactament ningú sap el que s'hi pensa fer, està tancat, no s'hi ha fet res. Esperem, en tot cas, tornar a governar nosaltres i desencallar el que hauria de ser el gran museu de la nostra ciutat i la gran entrada, diríem, turística a el que és la Tarragona històrica. Però bé, avui no us he vingut a parlar d'això, he vingut a parlar d'una altra cosa, us he vingut a parlar d'impostos. Ja sé que és un tema una miqueta feixuc, però intentaré ser molt breu amb la idea que Convergència i Unió defensarà en els propers mesos. Mireu, fins ara els impostos a Tarragona sempre es havien pujat perquè pujava l'IPC, l'índex de preus al consum, no? Si pujava un 2%, s'apujaven els impostos un 2%, si pujava un 1%, un 1%, si pujava un 4%, un 4%. Enguany, per primera vegada, els impostos a l'IPC, ha baixat. És a dir, l'impost a l'índex de preus al consum ha baixat un 1,8%. Això què vol dir? Vol dir que les coses són més barates i per l'Ajuntament de Tarragona també. Vol dir que les persones que paguin una hipoteca segurament, si els hi revisen el mes que ve, pagaran menys. Vol dir que l'Ajuntament de Tarragona els interessos bancaris els hi costaran menys. És a dir, vol dir que també l'Ajuntament se'n beneficia d'aquesta situació. Doncs bé, una de les maneres de combatre la crisi des del nostre punt de vista és baixar els impostos en la mateixa proporció en què ha baixat l'índex de preus al consum. És a dir, si l'índex era bo per pujar impostos, ara hauria de ser bo per baixar-los. Això permetria que la gent tingués més diners a la butxaca i, per tant, es reactivés el consum, que és una de les maneres més clares de combatre una crisi econòmica. També voldria deixar clar que això és perfectament compatible amb augmentar la despesa social, perquè la despesa social en moments de crisi és important perquè no hi hagi persones, diríem, que es quedin absolutament al marge de la marxa de la nostra societat. Però la despesa social s'ha d'augmentar no a base de pujar impostos, sinó de treure despesa supèrflua de l'Ajuntament. En aquests moments l'Ajuntament de Tarragona, per exemple, s'està plantejant fer una televisió que valdrà 1 milió d'euros. Potser ara no és el moment de fer una televisió que valdrà 1 milió d'euros. O té llogades un munt de persones d'aquests que tenen carnet del partit amb uns sous de 3.000, 4.000, 5.000 euros. Escolta, potser ara no és el moment i s'ha de rebaixar tot això. Per tant, jo crec que la combinació d'aquestes coses és perfectament possible, però sobretot, i el més important, és que si l'IPC era bo per pujar els impostos, jo crec que per lògica ara hauria de ser bo per baixar-los.